La Universitat Rovira i Virgili garanteix que els estudiants no perdran el curs tot i la pandèmia del coronavirus. La seva rectora defensa que es podrà avaluar els alumnes de manera telemàtica. De fet, assegura que s'han donat diverses pautes al professorat i que existeixen diverses estratègies per garantir l'avaluació final dels alumnes. El que s'ha fet és, evidentment, una formació intensiva, donant múltiples possibilitats als nostres professors perquè utilitzin la modalitat que els sembli més convenient. Però entenem que la idea és que amb una avaluació contínua tu també vas anar fent aquest seguiment amb l'estudiant i, per tant, tens moltes evidències que et permeten, doncs, que potser amb una sèrie de qüestionaris que faràs de forma ràpida i tal, vull dir que hi ha moltes estratègies ja que validen la possibilitat de fer exàmens de forma telemàtica. En aquest sentit, recorda que encara hi ha molts interrogants sobre la taula. De moment, han fet un calendari aproximat que permet que tots els estudiants que no han pogut seguir les classes online tinguin una avaluació única amb possibilitat de recuperació fins i tot el mes de setembre. Tot plegat, quan encara no queda clar si l'avaluació final haurà de ser no presencial. Augura així mateix, però, possibles canvis en la gestió interna dels crèdits de cara a l'any vinent. Nosaltres entenem que pels estudiants hi ha dos aspectes molt importants. Necessitem el decret de preus. Sabeu que el decret de preus és el que marcava les taxes. Doncs, si aquell 30% s'assumia, doncs, per favor, materialitzem-lo amb el decret de preus. La compensació, recordeu que aquesta baixada de les taxes tenia que anar acompanyades amb una compensació a les universitats, aquest 30%, perquè no ens quedéssim deficitaris, i d'alguna manera també entenem que s'ha de contemplar, sabeu que quan una suspenia una assignatura, l'any que ve, quan la tenia que rematricular, tenia un cost afegit. Doncs, probablement aquesta premissa, potser aquest any no es tenia que aplicar. Tanmateix, demana que les administracions aportin noves ajudes per als estudiants derivades d'aquesta crisi sanitària. També tindrem que buscar un sistema d'ajuts a aquests estudiants perquè ningú perdi o abandoni la universitat per culpa de no tenir diners o perquè ha perdut la seva feina o perquè ha perdut el treball que esperava fer a l'estiu per pagar-se els estudis. Perquè està clar que el millor número d'estudiants baixaran. Vull dir que no sé com arrencarem el curs. No hem pogut tenir ni les fires, ni les portes obertes que teníem previstes. Vull dir, això són coses que s'han de tenir en compte i moltes d'aquestes s'havien pagat amb antelació, no? Pel que fa als estudiants en pràctiques, destaca que, tot i que d'entrada es va decidir aturar-les, hi hauria alguns alumnes que estarien realitzant-les de forma telemàtica.